pensionistes, per a que alcem l'ànim i per a que ningú oblide que estem en lluita. Companyes i companys, confinats haurem d'estar, però en breu de nou serem tots junts, tornarem per a lluitar. L'horitzó es mostra negre, el futur és ben incert. Estarem per tant alerta, dormirem amb l'ull obert. Romandrem pacients a casa, enyorant la llibertat, però que tothom s'entere, tornarem sense dubtar. We two